Santa Perpètua necessita un canvi de lideratge i un canvi d'equip. Necessita posar les persones al centre cadascuna de les seves polítiques. Necessita un equip que tingui visió de present però sobretot projecció de futur, on hi participin a més tota la ciutadania en la presa de decisions. Volem que Santa Perpètua tingui els serveis de les petites ciutats i la cohesió dels municipis. Volem un municipi on hi passin coses, una Santa Perpètua social, amb més habitatge social, amb una residència pública per la gent gran, amb més cultura, amb un teatre auditori i un hotel d'entitats i amb més esport, amb la millora i la remodelació del complex esportiu. Volem una Santa Perpètua més sostenible, amb polítiques valentes contra el canvi climàtic, impulsar el comerç local i tenir una regidoria de benestar animal. També volem una Santa Perpètua més feminista amb polítiques transversals i conciliadores i una Santa Perpètua amb institucions més transparents i més democràtiques. Aquest 28 de maig volem transformar i volem transformar amb tu. Nosaltres som Esquerra Republicana.